Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de Jo t'ho explico, en el que ens continuem endinsant en els misteris de la biologia humana. Vale, va, ja està. Ja he fet la tonteria del dia. Continuem amb explorem del Science Bits en el tema 4, que és el de la reproducció. Em faig petitet. I veiem aquí la pàgina 7 amb una gràfica que us he posat aquí una miqueta més gran perquè es vegi ben clara, d'acord? Aquesta gràfica ens parla del pes d'un nadó des de 0 grams fins als 3 quilos, fins als 3 mil·ligrams, i alhora ens parla de les setmanes que passen d'embaràs, les 40 setmanes d'embaràs, que són els equivalents als 9 mesos, i que es distribueixen en un primer trimestre, segon trimestre i tercer trimestre d'embaràs. Molt bé. Fixeu-vos que si miro això, si jo fes una línia recta des d'aquí i volgués que la progressió del pes fos lineal, em trobaríem una gràfica així, que seria el que podria semblar lògic, no? Que a més temps, més pes, i cada mes que passa o cada setmana que passa, el pes del nadó evoluciona exactament el mateix, la mateixa quantitat, seria lineal. Però el cert és que veiem que no és així, no? La corba que fa, el creixement que fa el fetus dins de la mare és exponencial. Al principi evoluciona el seu pes molt poc, durant molt de temps augmenta molt poc el seu pes, veieu que en les primeres 16 setmanes ha augmentat el seu pes de 0 a molt poquet, després augmenta una miqueta més ràpid, en 12 setmanes augmenta el pes gairebé 1 quilo, i després en les últimes 12 setmanes el pes augmenta una barbaritat. Per tant, no és una progressió lineal o aritmètica, aquesta de la que estem parlant, d'acord? Ara sí, podem respondre a les preguntes que ens diu el Science Bits. Diu, durant el trimestre, la massa del fetus augmenta més de 2 quilos. Bé, ja ho hem vist, no? És el tercer trimestre que passa d'1 quilo, aquí seria l'inici del tercer trimestre, i passa d'1 quilo a 3 quilos. Molt bé, doncs més de 2 quilos, perfecte. Diu, durant no sé quin trimestre l'augment de la massa és molt petit, de menys de 100 grams. Bé, ho hem vist, no? Anem a veure el primer trimestre, és des de l'inici de l'embaràs fins al final del primer trimestre, i l'augment del pes, la gràfica es troba aquí, i no arriba a 100 grams. Molt bé, ja tenim que és el primer trimestre. I finalment, en algun trimestre, l'augment del pes del fetus és una mica inferior a 1 quilo. Bé, només ens queda un trimestre, era bastant fàcil, però per si de cas comprovem-ho, des de 100 grams fins a 1 quilo, doncs bé, és gairebé 1 quilo, molt bé, és el segon trimestre, molt bé. Diu, la massa d'un nadó d'uns 3 quilos és tantes vegades la massa d'un zigot humà de 0,003 mil·ligrams. Uau, això no és fàcil. Anem a veure, si jo us dic que 0,0, a veure si puc escriure aquí, 0,003 mil·ligrams és el mateix que 0,5 zeros 3, és a dir, 1.000 vegades menys grams. Un mil·ligram és una mil·lèsima de gram, no? Doncs encara ho divideixo per 1.000 i obtinc el número de grams. Si us hi fixeu, estem parlant de 3 milionèsimes de gram, 3 grams dividit d'un milió. I 1 quilo són 1.000 vegades un gram. Per tant, 1.000 vegades un gram, de gram a microgram un milió, 1.000 milions. D'acord? Llavors anem a provar-ho aquí. Si és cert, 1.000 milions, fem la comprovació i efectivament veiem que tot ho hem fet bé. Molt bé, passem. Diu, durant el seu desenvolupament, les cèl·lules... abans diu, d'on obté l'embrió la matèria necessària per créixer? Facilíssim, de la mare, Això no cal explicar-ho, no surt a menjar ni surt a respirar, per tant, tot ho ha d'obtenir de la seva mare. Molt bé. Fixeu-vos en la forma que té. Us sembla un ésser humà, això? Ah, que no?
però sí que ho és. Mireu, hi ha una teoria que s'anomena la teoria de la recapitulació, toma paraulota, que diu que l'ontogènia recapitula la filogènia. Uau! Aquesta frase no serveix per lligar, però té la seva gràcia. Bueno, jo ho he provat i no es pot lligar amb aquesta frase. Escolta, nena, l'ontogènia recapitula la filogènia. No. Onto és un ésser humà, un ésser qualsevol, una taula, una cadira, un ésser. Un ésser és onto. I filo és la espècie, en aquest cas seria l'espècie humana. I gènesi, origen, vol dir que l'origen d'un individu, és a dir, el meu origen, per exemple, des de que era jo una cèl·lula fins al que sóc ara, el meu origen, el que ha fet és recapitular, repetir, seguir els passos de l'evolució de l'espècie humana. L'espècie humana com es va originar? Doncs primer la vida a la Terra d'una cèl·lula en medi aquós, no? I després peixos, amfibis, rèptils, mamífers, dins dels mamífers els micos els humans, oi que sí? Doncs d'alguna manera resulta que si mirem, cada individu de qualsevol espècie el que fa al desenvolupar-se és repetir la història de la seva espècie, no? Llavors veiem aquí un peix que és un fetus de pocs mesos, o de molt poc temps, i com es desenvolupa el fetus, i això és un fetus ja, diguem-ne, bastant a punt de néixer, no? O que ja té bastant de temps. Aquí, el mateix amb una salamandra. L'humà està aquí, veieu? Això són els humans. L'humà, que és un fetus, aquest és aquest, són el mateix, s'assemblen moltíssim perquè el que està fent l'ésser humà és repetir la història de l'evolució de l'espècie humana fins a convertir-se en un humà. Llavors, aquí, per exemple, s'assembla encara molt, costa molt distingir, no? Un fetus d'un humà o d'un conill o fins i tot d'una gallina o d'una tortuga, que es distingeix més respecte d'un peix o d'una salamandra, i fins que no està a punt de néixer no es distingeix. Fins i tot, mira, aquí un conill i un porc i aquí un humà i tenen bastantes semblances. No, Mateo, no em ficaré amb tu, perquè entre youtubers... Curiosa aquesta teoria, oi que sí? L'ontogènesi o l'ontogènia recapitula la filogènia. Uau, impressionant, molt bé. Seguim. Diu, quins d'aquests processos tenen lloc a les cèl·lules de l'embrió? Home, anem a veure. Consum de nutrients orgànics i inorgànics per construir biomolècules. Està creixent aquest individu? Sí. S'ha de construir? Sí. Necessitarà nutrients? Sí. Per tant, patapam, les cèl·lules d'aquest embrió requereixen de nutrients. Consum d'oxigen i nutrients orgànics per obtenir energia. Necessita energia per viure? Sí, oi? Doncs molt bé, les seves cèl·lules consumeixen oxigen i nutrients. Les seves cèl·lules expulsen diòxid de carboni, per exemple, o altres substàncies de rebuig? I algú dirà, no, aquí potser no. Perquè, clar, els embrions no respiren i no mengen. I, per tant, no tenen substàncies de rebuig ni tampoc tindran diòxid de carboni. És així? Doncs no, resulta que no és així. Qui pensi això està equivocat o equivocada. Perquè és veritat que l'embrió no respira, els seus pulmons, de fet, seran l'últim òrgan en formar-se. No els necessita els pulmons a dins de la mare. I el seu aparell digestiu tampoc no està funcionant perquè no està alimentant-se per la boca i el seu estómac, per tant, tampoc no treballa. Però les seves cèl·lules, cadascuna de les seves cèl·lules, sí que han de respirar i sí que han d'alimentar-se. I per tant, cadascuna de les seves cèl·lules té substàncies de rebuig i cadascuna de les seves cèl·lules també expulsa diòxid de carboni. I aquest diòxid de carboni caldrà expulsar-lo. A través dels pulmons del fetus? No, ja veurem com, però els ha d'expulsar. I per tant això és necessari. Ho comprovem i veiem que ho hem fet molt bé.
Avancem una miqueta més. Diu, com extraiem els nutrients orgànics i inorgànics dels aliments i els distribuïm a totes les cèl·lules? Un ésser humà normal i corrent, com ho fa? Home, doncs mira, l'extracció dels nutrients orgànics i inorgànics que incorporem ho fem a partir de l'aparell digestiu. Ja ho sabem, no? I com els distribuïm a totes les cèl·lules? Efectivament, a través del sistema circulatori. Jo ho estic escrivint aquí molt abreviat, vosaltres ho podeu escriure una miqueta més elaborat, si voleu. Si us ensenyo una imatge d'aquí més a baix, espera, a veure, fem així, en tot cas això ho tanquem, que ara potser no ho necessito. I aquí baix us he posat, veus, una imatge d'una tiparraca que amb el seu aparell digestiu, no? Doncs tot l'aparell digestiu té com a finalitat que els aliments que incorporem per la boca, quan arriben al final a l'intestí prim i a l'intestí gruixut, l'intestí gros, d'aquí passaran a la sang. I la sang és la que s'encarregarà de distribuir aquests nutrients absorbits pels intestins a totes i cadascuna de les cèl·lules del cos. Molt bé. Aquí diu, com extraiem l'oxigen de l'aire i el distribuïm a totes les cèl·lules? Home, doncs, a partir de l'aparell respiratori. I com es distribueix a totes les? Doncs a través del sistema circulatori. Que torna a ser circulatori. Aquí tenim una imatge, per exemple. Veiem, doncs, aquí un individu que respira i els seus pulmons, amb l'aire que agafen, l'oxigen en els alvèols, només l'oxigen passa als vasos sanguinis. I no només passa l'oxigen als vasos sanguinis, sinó que també el diòxid de carboni que portaven aquestes venes, pobres ja en oxigen, el diòxid de carboni de rebuig de les cèl·lules, va a parar als alvèols perquè en el moment d'expirar surtin a l'exterior. Molt bé. Doncs perfecte, passem pàgina. Abans, però, d'aquesta pàgina, si esteu veient el vídeo i no només ho feu veure, vull que en les observacions, en els comentaris de YouTube, escriviu això, Felip, m'agrada com expliques. Sí? Quan jo ho vegi, per exemple, l'Anna sempre escriu exactament el que jo demano que s'escrigui, llavors jo sé que l'Anna es veu tots els vídeos. Fantàstic, molt bé, Anna, m'encanta. Mateo, sempre dius coses, però no dius el que jo dic que s'ha de dir, i per tant... A veure. Vinga, va. Diu, com expulsem del nostre organisme les substàncies de rebuig generades per les reaccions químiques cel·lulars com el diòxid de carboni i l'excés de sals minerals? Home, doncs això també ho hem estudiat, ja ho sabem, que és a través de l'aparell urinari, que està composat pels ronyons, que filtren la sang, de la sang extreuen les sals minerals sobrants, i van a parar a la bufeta, i això és l'orina, d'acord? L'aparell urinari elimina l'excés de sals minerals i l'aparell respiratori elimina el CO2, el diòxid de carboni, l'aparell respiratori, de la mateixa manera que incorporem l'oxigen, també expulsem diòxid de carboni, això ja ho sabem. Molt bé, passem a la pàgina 11, diu... Observa la il·lustració, no? Aquí veiem un embrió a dins de la mare, un embrió bastant desenvolupat, un embrió que potser està en el seu últim mes. Com ho sé que està en l'últim mes? Potser per dues coses. Una per la mida i que ja es veu, no? Se li veuen els dits, tots els dits, se'l veu amb molt de detall, però hi ha una cosa que em dona més pista i és el fet que està cap per avall. Aquí estan les cames de la mare, això és la panxa, les cames, i veieu que el nadó està cap per avall. Per què? Perquè naixerà pel cap. Aquí està la vagina i haurà de sortir per aquí.
Molt bé, d'acord. Diu, l'embrió pot obtenir nutrients i expulsar substàncies de rebuig de la mateixa manera que ho fem nosaltres? No, efectivament, no pot ser perquè no s'alimenta per la boca, no li arriba a menjar a la boca i tampoc no respira. Està dins d'un líquid, de fet. Molt bé. Diu, tanmateix, no hi ha dubte que l'embrió ha d'obtenir els nutrients, ja ho hem vist, i ha d'expulsar substàncies de rebuig, ja ho hem vist. Com es produeix, doncs, la nutrició de l'embrió? Molt bé. Tothom ha pensat en cordó umbilical, a través del cordó umbilical, i si voleu, per ara ho podríem deixar així. Si m'avanço una miqueta i vaig una miqueta més a fons, veurem que no només és el cordó umbilical, és una part molt petita. Aquest cordó umbilical ha de connectar el nen, ja ho sabem, a través del seu melic, de su ombligo, amb la mare. Però com connecta amb la mare? Qui va parar? Els budells de la mare? Va parar els pulmons de la mare? On va parar de la mare? Llavors, ja ho veurem, hi ha un òrgan que s'anomena placenta. A través d'un òrgan anomenat placenta, que està en unió amb el cordó umbilical, el nen s'alimenta. Ara ho veurem amb una miqueta més de detall. Mireu, aquest és el sac amniòtic, i aquí dintre hi ha el que s'anomena líquid amniòtic. És un líquid dins d'una bossa i el nadó està aquí dins. Ara veiem una miqueta més. Aquí no hi ha cap pregunta, però sí que ens dona la informació. I és que aquest sac amniòtic, i veieu aquí el cordó umbilical, per cert, una curiositat, un dels riscos que hi ha abans que neixi un nen i s'ha d'anar mirant amb les ecografies és que el nen no quedi enredat amb el cordó umbilical o sobretot no quedi estrangulat pel cordó umbilical. No saben alliberar-se, evidentment. Si això passa, molt ràpidament cal practicar una cesària, obrir la panxa a la mare per extreure el nen abans del part. Doncs bé, aquest sac amniòtic forma part de la placenta. I la placenta és un òrgan que es crea, és un òrgan del nen, no de la mare, és un òrgan del nen, i aquest òrgan, fixeu-vos, això és a l'inici del cordó umbilical de la criatura i els seus vasos sanguinis, la sang del nen, està en contacte, però no directe, hi ha uns filtres pel mig, amb la sang de la mare. De manera que la sang de la mare no entra dins del nen i la sang del nen no va a parar a la mare. El que sí que és cert és que les substàncies que porta la sang de la mare aniran a parar a la sang del nen i les substàncies de rebuig, per exemple, també, de la sang del nen aniran a parar a la sang de la mare. Però no es barregen les dues sangs. Els elements que porta la sang sí, traspassen, però cadascun té la seva pròpia sang. Això fa, per exemple, possible que una mare tingui un grup sanguini A positiu i el seu fill, per exemple, sigui d'un grup sanguini B positiu. Això pot passar. Les dues sangs no es barregen, la mare no es tornarà B ni el fill no es tornarà A. Molt bé. I no sé, jo crec que fins aquí n'hi hauria prou. Si voleu una mini anecdotilla, algú potser ho ha vist aquí, ja fa estona que està posat aquí Tom Cruise. Què té a veure Tom Cruise amb això? Doncs mireu, aquí tenim una notícia. Tom Cruise va complir i es va menjar el cordó umbilical de la seva filla recent nascuda. Resulta que Tom Cruise va fer una cosa que en la natura no és tan estranya. La placenta té molts nutrients, és molt nutritiva, i la natura no hace ningún desperdicio de les coses, ho aprofita tot. I llavors, els animals, quan neix una cria, es mengen la placenta de la cria. I és el més normal del món, perquè això els alimenta i els dona forces. Els humans no ho fem perquè ens dona una mica de repelús menjar-nos la placenta. La placenta és una bossa sanguinolenta i el cordó umbilical sanguinolent. Ho trobem com molt desagradable i això nosaltres normalment ho llancem. Però resulta que aquest senyor, amb tots els seus diners, resulta que pertany a una secta, la cienciologia,
I segons la cienciologia, en aquesta... diu que quan neix un fill teu t'has de menjar el cordó umbilical i la placenta del teu fill. I segons es diu, doncs Tom Cruise ho va fer. Se la va fer cuinar per un xef de renom i al final era com menjar-se un entrecot. Doncs no ho sé, però el que sí és cert és que es va menjar la placenta. Molt bé, doncs fixeu-vos, amb això hem acabat amb l'Explorem. Potser m'ha sortit un vídeo una miqueta més llarg que els anteriors, però penso que ha valgut la pena, que sí. El següent vídeo, no us el perdeu, quan arribi, serà les explicacions del Expliquem, evidentment. Molt bé, adeu-siau, fins aviat.